Jo me'n record que plorava desesperadament. I aquí ploraven, pues, veïnats, vengueren i la varen consolar així com pogueren. Nosaltres també ploràvem amb ella perquè no sabíem què era. I ja m'ho feien tots tres allà, els petits. I ma mare amb una tant de nevis que veia que aquella nit havien de matar mon pare, però nosaltres no l'ignoràvem, no sabíem per què passava. A les eleccions municipals del 12 d'abril, els partits republicans guanyaren a 41 de les 50 capitals de província. El 14 d'abril es declara la República. La plaça de Cort, que jo era, de mà de mon pare, estava plena de gent, d'obrers, com natural, perquè en aquella època la gent se distingia bastant perquè els obrers anaven amb les espardenyes, no duien capell ni corbata, i veies que allà ningú duia capell ni duia corbata, i sabies que eren obrers, plenes, que eren colones, que eren palaus reals, fins inclús per molt, part d'en Quint, allà no havia vist tanta gent mai. En ser hissada la bandera republicana a la plaça de Cort, els assistents l'aclamaren amb plors i ovacions. Quan se va hissar la bandera, jo ho recordo perfectament, i tothom va aplaudir amb molt d'entusiasme, fins inclús hi havia gent que plorava d'alegria. Després m'ho va explicar mon pare que ploraven d'alegria perquè ara tot haurà canviat. La República i els republicans en aquestes institucions el que faran en primer lloc serà intentar fer aplicar, de vegades amb moltes dificultats, la legislació progressista que engegarà la República. Emili Darder va ser un metge i polític avançat al seu temps. Va tenir especial cura de la dona, l'educació dels infants i la llengua catalana. Va emprendre diverses iniciatives com el Pla de Construccions Escolars i la divulgació de les mesures d'higiene de prevenció de les malalties infeccioses. Quan va arribar com a regidor a l'Ajuntament de Palma, ja el mateix any 31 se va aprovar el Pla de Construccions Escolars. Això suposava creació de les escoles públiques perquè pogués arribar a la gran majoria de nens i, sobretot, i molt relacionat amb la part sanitària, l'adequació de les escoles a dins els postulats higienistes i de les idees pedagògiques de l'escola nova. La República havia cregut que la manera de consolidar el règim democràtic era fer formar ciutadans, formar, sobretot, els nens i nines, per formar-los en democràcia i, evidentment, una de les grans empentes serà l'educació pública. Què significava això? Significava que fins aleshores les escoles estaven ubicades a pisos, sense patis, mal ventilades, i a partir d'aquests moments, a partir de les ajudes de l'inspector Joan Capó, que havia fet un estudi de l'estat educatiu i del número d'escoles que se necessitaven, de pedagogs com per exemple en Miquel Porcel, varen emprendre tota una reforma educativa que a la vegades era sanitària, perquè el moviment higienista de qualque manera praticava que els nens s'educa de la manera més sana i vigorosa possible si té els espais oberts. També en millora de material pedagògic, llibres, pissarres, taules, les condicions higièniques d'aquests centres, arribaran a obrir guarderies.
I, evidentment, abans que això, que els nens han d'estar ben alimentats i han d'haver anat al metge. Va posar en marxa les revisions mèdiques periòdiques, amb unes fitxes que va elaborar l'Ajuntament de Palma que en aquells moments quasi no han estat superades encara per la seva gran, diguéssim, seriositat i per la minuciositat amb la qual se feien les coses. Durant la República, el 1 de maig es constituí com la festa nacional de la classe obrera. Aquesta començà a exigir i exercir els seus drets. Hi va haver una tímida represa de la cultura catalana i es va arribar a discutir una nova forma de relació amb l'Estat a través d'un estatut d'autonomia. Aquest projecte mai es dugué a terme. Jo destacaria sobretot la gran preocupació per la dona. Va posar en marxa la descentralització dels dispensaris i dins d'aquests dispensaris va crear, diguéssim, una secció especial per a les dones. Això significava lactància, embaràs, educació, de cara als nadons i de qualque manera atenció específica per a la dona. Jo crec que Emili Darder era una persona que veia que si se donava la formació a la família, en aquest cas les mares que eren les més properes als infants, aquesta feina que feia ella a les escoles també tindria la continuïtat a casa. Amb la victòria del Front Popular al febrer de 1936, el conflicte polític augmenta. El 4 de juny esclata una bomba a la Casa del Poble. Les organitzacions obreres organitzaran una gran manifestació de repulsa d'aquesta bomba a la Casa del Poble, perquè entenien que era una clara provocació del feixisme. Intentaran entrar a l'església de Sant Jaume, fins i tot arribaran a treure una imatge que serà cremada, també saquejaran el local del Partit Popular Agrari, també de Renovació Espanyola, i intentaran també entrar en el local dels tradicionalistes. També aniran a les portes de l'església de Sant Jaume i les intentaran també calar foc. Jo va ser una provocació, i és que les provocacions s'apaguen. Jo recordo que don Francesc de Borrallamoll, i això jo no he llegit les memòries, encara no els havia escrites, jo era un estudiant, i recordo que un dia em va dir que molta gent estava preocupada perquè veien que forraven les portes del Palau Episcopal de zinc o de ferro, no sé què. I li varen dir a don Pep Miralles això i va dir me comencen a cremar iglesias. Quan hi va haver la cremada de l'església de Santa Fe, el rector va entrar dins les flames i dins l'algarabia que havien muntat els anarquistes. I se va posar el cupón, les hòsties, davall un vestit o sotana, no sé com va ser, i a on diríeu que els va dur? Així ho pon jo en el meu llibre, doncs en el domicili d'en Emili Darder. Emili Darder realment és una figura digna de ser estudiada i coneguda per part de tots els mallorquins i mallorquines, perquè té una sèrie de qüestions que fan que la seva figura se surti dins de l'òptica normal de la qual coneixem els polítics de l'època republicana. Darder era un trenquador de motllos perquè va néixer dins una família de classe benestant, catòlica practicant, son pare era metge, era una persona que va ser educada ja dins un entorn amant de la música, de la medicina, de l'estudi, del gust per la ciència, del gust per llibres,
i aquesta trajectòria familiar de cap de les maneres el va impedir tenir unes conviccions fermes en referència a tot el que després va ser la seva trajectòria tant professional com política. Darder, de ben jove, va estudiar medicina, se va doctorar, va dedicar molta part dels seus estudis a la investigació. També ben jove va conèixer la que va ser la seva dona, na Miquela Rovira. Na Miquela Rovira també procedia de família que tenia molt d'entorn en la medicina, molta relació amb la medicina, i aquest fet va ser determinant perquè ell decidís, en lloc de dedicar-se a la investigació a altres indrets d'Europa, es quedar a Mallorca, i per això el que va fer va ser opositar a l'Institut d'Higiene com a cap d'epidemiologia, i tan aviat com va poder se va instal·lar a la seva plaça a la ciutat de Palma. El desembre de 1933 és elegit batlle de Palma. Arran de la Revolució d'Octubre de 1934, és suspès de les seves funcions i torna a la batllia al febrer de 1936 amb el triomf del Front Popular. L'esclat de la Guerra Civil l'agafa a Mallorca. El 18 de juliol no, dia de 9 de juliol, van veure que estava ple de canons, d'hores canons, metralladores, soldats i gent vestida amb una... I mos van dir, no hi havia gent per carrer, tothom, mos van dir, a on aneu? I nosaltres van dir, a nedar. I diu, i qui sou? D'on viviu? I vol dir, aquí. Diu, au, cap a què vostra. I antes d'anar a Vornès, un falangista diu, arriba a Espanya, viva Franco. I la meva germana, que era major que jo, ja feia batxiller, ja estava quint, la meva germana, va dir, diu, però nosaltres per anar a nedar perquè no en tenen res, diu, diguin això o si no ho sabran que els farem. I mos varen fer alçar la mà i me varen fer dir, arriba a Espanya, viva Franco. Per tant, jo, el dia de 9 de juliol, vaig dir, arriba a Espanya, viva Franco, perquè m'obligar un falangista i soldats. Haver dit. No ho he tornat a dir mai més. Ara que sortiran les memòries del Joan Mates, ell diu que quan se n'anava a pescar i quan li van dir he hagut un cop en el darrer, va dir això no serà res, això se recordarà i tal i qual. No li donaven molta d'importància perquè ja era aquella repetició, hi haurà un cop, hi haurà un cop, hi haurà un cop. El que passa és que hi va haver-hi aquí una junta divisionari i no anaven de bromes. Jo vivia a Santa Catalina, al carrer Xegles, plaça del Progrés, per avall, i quan vaig arribar al cafè Cuba, al cap de Cantós, allà on estava Santa Catalina, a la banda de baix, bueno, pues, que allà per cert que hi arribava la mà, sap per molta de coses d'allà. Bueno, pues, vaig trobar que hi havia molt poca cosa, hi havia molt poca, que hi havia molt de silenci. I va sortir d'allà un marino, no sé si era maquinista, pilot, en fi, que me coneixia, i me diu, què te pareix? Vaig quedar així. Que no veus? Tenim els feixistes enmig del carrer? Aviat va començar la repressió. La duresa amb què fou feta afectà tant a persones anònimes com a destacats càrrecs públics republicans. Francesc Tomàs i Jaume Noguera eren socialistes i estaven vinculats a la Casa del Poble de Palma. Antoni Tomàs no tornà a veure el seu pare mai més, mentre que el de Llorenç Noguera, encara que estigués empresonat, aconseguí salvar la seva vida. Damunt dia 20, mon pare ja no vingué aquí a nostre dormir, però jo ni ho sabia que no era vengut. Dos falangistes,
un Requeté i uno de la JAP, Juventud Acción Popular, Girrobes, varen pegar a la porta, eren portes senzilles, no com ara, blindades, saps? I en les culates dels fusils, que eren grossos, alts, un fusil no és una tercerola ni és un mosquetón, i pegaven allà, i no sabien què era, allò, i entraren, obriren, ma mare, i ja varen haver romput un pot la porta baix, entraren i varen demanar en Jaume, que era el nom de mon pare, venim per en Jaume, i nosaltres no sabien res. I van tocar la porta i va dir que hi ha un Francisco Tomàs. I ma mare, pues, va dir, ignorant, li va dir, diu, sí. Diu, podria dir, si pot venir un moment que li han de fer dues preguntes i... Estaven acabant de dinar i van sentir tres cops molt fort, pum, pum, pum. I va dir, diu, bueno, li han de fer un parell de preguntes, li sap greu venir nosaltres. I mon pare allà va veure i va dir bé. I quan va ser baix, les escales ja li posaren a crions. A saltar la porta, van entrar per dins casa seva i com els jardins se comunicaven, van venir cap a casa nostra. I van agafar mon pare i li van dir, ¿dónde está su hermano? I ell contesta, yo crec que és allà. Habla en cristiano! I mon pare tot acollonit, i tots, la meva germana i ma mare, amb dues pistoles posant. I ma mare diu, acompáñanos, está en casa mi hermano, acompáñanos. I ma mare em diu, vés amb ell, així, si vas tu, no faran cap disparat. I un dia, que era un 18 de març, el tragueren, juntament amb altres, un camió se posà de cul d'enrere a dins el pati de camí i allà pues, els cridaven de llista i pujaven al camió. Aquest camió solia anar a la plaça de la Sant i allà pues, qui se volia confessar se confessava i qui no pues. Però ma mare, quan va veure la feta, ja se'n va anar corrents cap a la placeta del Sant perquè sabia que allà anaven tots. I mon pare, quan va veure ma mare, no va sortir per no donar-li aquella impressió, però no va sortir de l'autocar, del camió. I jo me vaig anar amb mon pare i me van posar una pistola en el clatell. Des d'això, tota la vida, ho he tingut present. Quan varen arribar a l'entrada, mon pare diu, queda't a la porta. Jo ja entraré. Jo vaig quedar a la porta i mon pare va entrar, vaig esperar, temps, quart d'hora, mitja hora, i mon pare no sortia. Jo cansat vaig córrer cap a casa nostra i me vaig refugiar a les faldes de ma mare, esclatant a plorar com un infant petit. Quan va arribar a casa nostra, que ja sabia que era mala papatoleta que hi havia, però li va pegar un atac de nervis. Estava damunt del llit, jo me'n record que plorava desesperadament. I aquest plorar, pues, veïnats vengueren i la varen consolar així com pogueren. Nosaltres també ploràvem amb ella perquè no sabíem què era.
ja muntem tots tres allà, els petits, i ma mare amb una tat de nevis que veia que aquella nit havien de matar mon pare, però nosaltres no l'ignoràvem, no sabíem per què passava. I llavors un germà seu va anar averiguant a veure què i van dir que el camió havia anat a Porreres i que el mataren a Porreres. Francesc Tomàs, el pare d'Antoni Tomàs, va ser víctima d'una treta. Les tretes se solien fer de nit. Els presos eren cridats i posats oficialment en llibertat. Els seus companys de presó els felicitaven. Una vegada al carrer, se'ls conduïa a un camí fosc o a la paret d'un cementeri per afusellar-los. Per contra, els familiars rebien la nova del seu alliberament. Dies més tard trobaven els seus cossos o només les seves robes tacades de sang. Fos el que fos, mai més tornaven a saber res dels seus parents. I aquí això va durar matances indiscriminades, és a dir, que agafaven la gent i les enduien les cunetes, va durar fins al març de l'any 1937. La gent arribava que no sabien el que feien, van començar a matar gent i quan la sang se veu que te treu, te poses cap malament. I quan comencen ja no hi ha manera de sortir-ne. Que una part els agafaven directament i altres els deduïen de les presons, els posaven en llibertat oficialment, però els tornaven a agafar i els afusellaven a la nit i llavors la família mai podria saber oficialment si eren morts o vius perquè oficialment estaven alliberats. A finals de juliol es deté a Emili Darder en el seu domicili. Uns dies després de l'aixecament militar havia tingut una angina de pit i es trobava malalt. Després d'un judici ple de falsos testimonis, és ajusticiat. Darder, amb un estat de salut crític, és recolzat sobre el pedrís del cementiri i afusellat, juntament amb Alexandre Jaume, exdiputat i dirigent socialista, Antoni Mateu, exbatlle d'Inca i fundador d'Esquerra Republicana Balear, i Antoni Maria Qués, empresari i soci de Joan Marc. El cas d'en Qués és com tant d'altres que la seva mort era una demostració de que encara que fossin amics d'en Marc, encara que fossin... varen matar un capellà, varen matar un guàrdia civil, varen matar un policia municipal, varen matar diverses persones riques, de dreta, d'esquerra i de centre, i un cop fet això ja tothom havia de tenir por per força. El Consell de Guerra, del qual Darder va ser acusat de rebel·lió militar. La rebel·lió militar se contava que a partir del 18 de juliol ell s'havia alçat amb armes en el que fos. En aquest cas, aquesta acusació, a part de moltes altres que se feien que era esquiat d'una insurrecció marxista, etc., amb una sèrie de testimonis que després varen desaparèixer en el Consell de Guerra i no se'n va tornar a saber més, no se va poder provar res. I el varen fusellar en menys de 20 dies, s'ha dit la sentència i en menys de 20 dies patapam. El Paredón, juntament amb els altres tres, el Alexandre Jaume, en Mateu i en Qués. Doncs, mon pare el varen cridar perquè anés a prendre les mides pel taüt. O sigui, mon pare no me va contar mai, però jo suposo que mon pare va estar present en el fusellament. És duit pràcticament assegut a un predís o a una pedra perquè no s'aguanta dret, és quasi reanimat per poder-lo dur a fusellar. La viuda conta que quan el varen haver fusellat, la família va haver d'anar a cercar-lo, a recollir-lo perquè no fos enterrat a la fossa comú, i que al cap d'un temps va rebre un casquet de la bala en
la inscripció del 24 de febrer de 1937, que era la data en què havia estat afusellat. Ell, en certa manera, tot i lo lúcid que era i lo intel·ligent que era, en el moment del Consell de Guerra hi va haver un determinat moment que ell diu tot està perdut. Feix a la família li demana ja ajuda per les cartes, tot està perdut aquesta vegada per va en sèrio, però en cap moment ell abans havia pensat que se'l podria afusellar. Ell no va ser conscient fins en els darrers moments de que això podia passar. Ell confiava en que en totes les actuacions que havia fet per la nostra ciutat seria una persona que com a mínim li seria reconeguda aquesta tasca i seria perdonat o seria castigat, però no afusellat. Quan van matar el Baladarder i tota la colla va sortir un article molt extens, va sortir un resum ampli del judici, perquè volien donar exemple de que fins i tot les persones riques i les persones amb poder i influència havien de fer el cap viu, perquè si no també els mataven com els altres. I sobretot en aquells dies, que era molt corrent això d'anar a tocar una casa, el traien del llit i el fotien en una fossa comú. El deixaven estès enmig de la carretera. Perquè van matar molts a Mallorca, però molts. Va ser una cosa inesperada de gent que mai havia parlat de revolucions ni de matar. A la gent no esperava el que va venir tan grosser, tan inhumà i tan cruel. El genocidi, no dubteu que això no prescriu mai. El que se va fer a Mallorca no prescriu un genocidi. En aquell temps hi havia tot, teníem por. El que passava era por i por. No es té la certesa del nombre de morts que va causar la repressió a Mallorca. Els historiadors han arribat a calcular que almenys 3.000 persones foren assassinades. D'aquestes persones, moltes són víctimes anònimes i no han pogut tenir un enterrament d'acord amb les seves creences. L'alegria més grossa que tindria era agafar aquests trossets de tant que patiren en els darrers moments. Perquè ell era molt, que diguéssim, molt dèbil de sentiments seus, era de tan bona persona que se sap que en aquells moments que ho mataren se sap que pensava en Déu, de que Déu també va fer el mateix.